Pobre Pep, com ha canviat. Ara fins i tot el Tata és més elegant que ell. Tot el camp és un clan. Som la gent blaugrana. Lerón, lorén, lorén, d'on venim? Lerón, lorén... Ostres, tu! Però què fots cantant, paio? Què? Jo sóc un paio molt polifacètic. Futbolista, escriptor, modelo. I ara, a més, la Shakira m'està fent unes classes de cant. Home, ja cantes prou al camp, no? Què vols dir? Home, que digui, que cantes molt. No, sí que vols dir. Que cantes com una almeja. No sé què et refereixes. Home, que hi ha moltes vegades que... En sèrio, una altra vegada? Valtre titular? Quin babarí, però aquest tio no era adult. No, però què passa? Al final, aquest nen ens fotrà el lloc, eh? Escolta, haurem de fer alguna cosa. Te'n recordes quan vam convèncer el Tata perquè no fitxés cap centre? Sí. Ho haurem de repetir. No llores por mi, Argentina. Mira, altre cop amb el polo de la sort. Quina tonteria creure amb aquestes coses, eh? Som-hi? Som-hi. Tata, escolta'm, m'agradaria comentar-te una cosa sobre l'estratègia de... Mira'm els ulls, mira'm els ulls, mira'm fixament els ulls. Mira'm els ulls. Oi que són... macos? I mira'm les dents, oi que són... Va, surt, ja ho faig jo, ja en sé més. Mirem els ulls, mirem els ulls. El Bartra no serà el centre del titular. Els titulars seran el Gerard i jo. Ara comptaré fins a 3 i et despertaràs. 1, 2... Un moment, un moment. Voldràs dir que els titulars siguem en Mascherano i jo, no? Ja, però això ho estem fent per tornar a ser titulars tu i jo, com els vells temps. Sí, però jo vull jugar amb en Mascher, nano. Jo el que vull és no haver de córrer tant. I a més, qui s'ha fet vell ets tu. Vell, vell de què? I tu què? Que estàs tot el dia jugant a poc, eh? Bueno, basta ya, dejen de decir boludeces! Però, tata, no estaves hipnotitzat? Hipnotizado, dice, por favor, no me hagan reír. Escolta'm, i aleshores per què no vas fitxar un nou central? Bueno, pues porque Xubi me dijo que necesitaba más tiempo. Unos 7 años. Y ahora déjense de jueguecitos de hipnosis. Les dejo que tengo un numerito musical sobre mis rachas históricas de victorias. ¡Yo también quiero venir! ¡Yo también quiero venir! Pero, Pautazo, pobrecito, ven acá, ven acá. Pero vos no sabés que no salís en el musical. ¡Mírame los ojos! ¡Mírame los ojos! ¡Yo también salgo en el musical! Pautazo, vámonos que llegamos tarde. ¡Puto Pautazo!